naix de les seves cendres. Aviat va escapar de la caverna de Plató. Allí quedaren els secs, els miserables, a l'ombra del Museu del Gel. Cada matinada, al despertar experimento un plaer suprem, el de ser salvador Dalí. I em pregunto meravellat quins nous prodigis li reserva el dia a en Salvador Dalí. I cada vegada em costa més comprendre com la resta poden viure sense ser Galla o Salvador Dalí. Sense tindre tan sols el valor de tornar a pensar en dones. Meditaria sobre catolicisme abans de dormir-se. Museus són museus i no mausoleus i és un plaer també compartir-ho amb tantes amistats i gent estimada.